El Teatre Xerxes Fortes de Palma acull en aquests moments la primera gala dels Premis Enderroc de la Música Balear. És el menorquí Joan Bibiloni, guanyador del guardó a la trajectòria musical. El cantautor Joan Ramon Bonet ha rebut el Premi d'Honor. El Premi de Jurat s'ha atorgat al duet de Marco Mezquida i Chicuelo. El millor disc de l'any és obra del grup Da Souza, mentre que el millor disc revelació és per a Salvatge Cop. Els guanyadors per votació popular han estat Boicello. I és l'auge de produccions de qualitat i en quantitat que es publiquen d'artistes de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera i que no para de créixer. El darrer any, per exemple, s'han editat prop de 200 referències, de les quals més de la meitat són en català o de discos instrumentals, i això és molt i és molt important. Els Premis Enderroc de la Música Balear volen contribuir precisament a la difusió i al reconeixement d'aquests artistes illencs.